bona vesprada. Ni els més majors recorden una cosa igual. Ahir, en 4 hores, a Sueca caigueren 328 litres per metre quadrat. Vegen algunes de les imatges que poguérem enregistrar a dures penes. Eren les 4 i mitja de la vesprada quan a Sueca començava a ploure com qualsevol altre dia. No obstant, prompte es va intuir que la d'ahir no anava a ser una ploguda més. La intensitat amb què cauia l'aigua feia presagiar que anaven a enregistrar-se molts litres per metre quadrat. Molts, però no tants. Aquestes imatges, captades ahir per Sueca Televisió al centre de la ciutat, ja han donat la volta al món. De fet, són les imatges que ha fet servir Televisió Espanyola per contar la notícia a tot l'estat, i també fora d'ella a través del seu canal internacional. I és que la del 23 de setembre és ja una data per a la història de Sueca. Durant tot el dia d'ahir es comptabilitzaren 341 litres per metre quadrat, d'ells 328 en només 4 hores. Tota Sueca quedava inundada. En algunes zones la situació fou més greu que en altres, però totes les barriades patiren els efectes del primer gran diluvi en el que duem de segle. Durant la vesprada, els bombers hagueren de rescatar almenys a 2 xiquets i 3 persones majors, entre ells una dona que va ser traslladada al centre de salut. Un d'estos rescats es va produir al polígon industrial on un cotxe havia quedat atrapat amb la mare i els 2 xiquets. Des del centre d'emergències informaren també de molts problemes al sistema de clavegram, així com als sòtans i plantes baixes. Totes les dotacions de bombers treballaren a ple rendiment i el telèfon 112 va enregistrar 74 telefonades relacionades, entre altres coses, en alçaments de trapes i talls del subministrament elèctric. Entre tanta tensió, hi hagué qui encara va trobar un moment per a restar-li dramatisme a la situació. I davant la magnitud dels fets, l'alcalde de la ciutat, Joan Baldoví, ha volgut llançar un missatge a la població, ho ha fet a través de Sueca Televisió. He volgut compareixer com a alcalde de Sueca en companyia de Salvador Gil i de Dolors Pérez com a representants de tots els grups que conformem aquesta coalició, d'alguna manera per donar explicacions al poble i per donar alguna recomanació. L'episodi de pluges torrencials que ahir va patir Sueca era absolutament imprevisible. De fet, ací a l'Ajuntament el que teníem era un fax en què es deia que es podien produir en el litoral de València chubascos localment fuertes. És evident que el que es va produir no va ser un chubasco localment fuerte, sinó que va ser un autèntic diluvi i, a més, en 3 hores. Des de l'Ajuntament hem intentat coordinar tots els tipus d'ajudes que anaven arribant-nos i el que hem intentat és prioritzar totes aquelles cridades de ciutadans de Sueca que ens demanaven que els ajudàrem. La policia feia aquelles que considerava més urgents i això és el que hem intentat anar fent. Ara encara queden alguna zona on encara persisteix l'aigua i estem treballant, sobretot la zona de l'ambulatori i la zona per on està Granero, a l'inici del polígon industrial i del Teular. Comptem amb els mitjans de bombers, la brigada municipal, brigades d'Aimelsa, algunes motobombes que ens han enviat des de la Conselleria de Medi Ambient i algunes que hem contractat l'Ajuntament pels seus mitjans. S'han oferit també els alcaldes de Silla i de Cullera per tal d'ajudar-nos. I estem treballant per intentar restablir la normalitat en el menor temps possible. Després de solventar i de restablir la normalitat en el poble, el que volem és començar una avaluació de tots els danys que s'hagin produït, tant danys a nivell personal com danys en empreses, com danys en infraestructures i camins, com danys en l'agricultura. Una vegada tinguem avaluats aquests danys, reclamarem a totes les administracions totes les ajudes que siguin pertinents. A partir de demà també anuncia que hi haurà una oficina d'informació a l'Ajuntament que d'alguna manera intentarà, per a ciutadans que tinguin algun dubte, aconsellar-los a quines són les mesures per tal d'intentar fer tots els tràmits necessaris en els seguros per tal que puguin cobrar dels seus seguros. Per últim, tant el delegat del govern com el conseller d'Interior m'han manifestat que seguim en prealerta i, per tant, que és possible que al llarg de la vesprada puguin tornar-se a produir algunes pluges. Esperem que no ens toqui així a Sueca i que caiguem molt lluny de Sueca.
però en tot cas dir a la població i a tots els ciutadans que tinguin una miqueta, que tinguin trellà, que tinguin coneixement, que intenten, si torna a ploure de manera torrencial, que intenten no agarrar els cotxes, que intenten deixar-los en els llocs de Sueca, que intenten circular el menys possible per tal de no dificultar el que serien tots els treballs que hagin de fer policia, bombers, protecció civil, etc. etc. Bé, i avui Sueca viu el dia després. Dir que tot ha tornat a la normalitat seria mentir. I és que el caos encara era ben evident este matí. Aigua pels comerços, per les cases, pels bars, molts carrers de Sueca es convertiren ahir en autèntics rius. Però sobretot la zona cèntrica fou la més afectada. El carrer Sequial i els seus voltants patiren de valent les greus conseqüències de la tromba d'aigua més potent des de la riuada de 1982. Botigues com esta hores d'ara encara segueixen sense saber com van a resoldre esta situació. La botiga, a part de que s'ha quedat sense llum, evidentment està tota plena inundada des del principi fins al final, i el problema afegit que tenim és que el sostre es veu que està filtrant l'aigua des de dalt, i si llevem les plaques de la talla, pues mos ho inundarà tot altra volta. I es banyarà el que n'hi ha baix i el que n'hi ha dalt. I no podem treballar, ara hem de cridar al seguro que vinga i a veure com es comencem a arreglar aquest desastre. A esta altra tenda també han sigut molts els danys ocasionats. Ja s'han posat els dents tapats per els plàstics dels mercats de divendres, i no hi ha ni un cristo que es neteja, perquè des que va fer el Fredo Guillem, perquè no ha netejat en la vida, i ara estem cada volta que plou, és el problema sempre el mateix. Però ara ha sigut bestial, bestial, bestial. Seguro, ni un duro. Seguro, si no dona zona catastròfica, no cobrem ni un duro. I això és el mal, que si no dona, mira, a pique tots, a no poder saber el cap de la vida ja. L'aigua arriba també a esta cèntrica perruqueria, que no podrà obrir fins que Sueca torni a la normalitat. Jo vaig vindre a nit a llevar aigua, perquè ahir després ens en tinguem aquí així d'ací, de tanta aigua que n'hi havia, i res, doncs mira com està tot, doncs tot ho tinc tot desfet, tot el saló desfet. Darrere d'esta perruqueria es troba un bar que també va patir considerablement el gran diluvi d'ahir. El bar estava tancat, ens avisaren que vinguérem, que ja n'hi havia prou aigua. Intentarem arribar en un tot terreny i a la plaça de Cervantes ja no pogueren passar. I només amainar un poc la situació, allà a les 10 de la nit, va ser quan arribarem ací, tinguérem que obrir el local, n'hi havia mig metre d'aigua, i tot el que estava a una altura de dos pams ho vaig xupar i ho va desfer tot. I a poc a poc hem anat traient, i este matí han tornat altra volta i així estem a la faena. Tenim una garrafa de reciclat, la tombat, s'ha mesclat en l'aigua, ho ha embrutat tot un poc, i més la brutella que porta l'aigua de pluja de normal ho ha fet molt bé. Tots els propietaris i propietàries de plantes baixes han estat des d'ahir sense parar de traure aigua de les seues cases. Però és que jo, en 47 anys que visc en aquest carrer, com ara no me n'ha entrat tant d'aigua, i tenia el banquet més baixeta. A plegar quasi hasta ahir el que és el ventanal, un dit o dit i mig del ventanal. I com l'envelló d'allà de lo que és el final no me colava tampoc, que la bullia per cadalt, doncs jo crec que diuen que els canos, no sé si estaven tancats o oberts, però havia de ser al revés, si estaven tancats obrir-los, si estaven oberts tancar-los, i així no hauria vingut tantíssima aigua, perquè s'escorre més per callar. Diuen, perquè és que el sequial, així sempre ve ple, entonces quan el sequial no pot omplir més aigua és quan ja s'omplin tots els carrers. La gent més menuda ha hagut de quedar-se a casa tot el dia, ja que s'han suspès les classes davant la situació d'alerta en la que ens trobem. Arbres caiguts al parc de l'estació, que semblava ahir una enorme llacuna. Aquest cotxe continua al túnel, que a hores d'ara està tot anegat d'aigua. Els veïns i les veïnes de Sueca este matí volien informació. Les fotografies de les portades dels periòdics parlen avui per si soles. Ahir plogué amb locura i avui també senyala pluja, així que caldrà anar amb molta precaució fins que remitisca este temporal, que ha donat un gran sobresalt a tota